Doncs bé, preguntes, comentaris. Bueno, buenos días. Yo soy científico de datos de Eurecat. No trabajo en temas legales. Pero, por lo tanto, quería enfocar mi pregunta en, de acuerdo a lo que habéis observado, ¿qué tan predecible os parece la reincidencia? O sea, habéis mostrado una cifra que, por ejemplo, utilizando solamente los datos de la encuesta del SABRI, tenéis una UC de 0,65, 0,68, que es bastante mejor que lanzar una moneda al aire, pero bastante distante de una predicción certera. Ahora, estos otros elementos que habéis observado y habéis detectado muchos patrones, muchos elementos comunes de la reincidencia, ¿os parece que esto podría llevar a una mejor predicción de que ocurra la reincidencia, o os parece en realidad que más que lo que se hace con el SABRI es difícil que se pueda conseguir? Sí, bueno, en primer lugar, la capacidad predictiva evidentemente era un análisis para intentar ver qué propiedades tenían los datos, ¿no? En ningún caso queremos mejorar una predicción general de cuándo reincidirá una persona o no, que es algo imposible. En ese caso, unas cosas de las que podrían mejorar la capacidad predictiva, pero siempre pensando solo en características de datos, podría ser controlar unos efectos externos a la evaluación que pueden estar influyendo en una mejor medición de los factores de riesgo o no. Y otra cosa sería la medida de la reincidencia. Según cómo se mida la reincidencia, esa capacidad predictiva puede ser muy diferente también. Jo afegiria, m'entens bé en català, no? Jo afegiria, o sigui, o voldria deixar molt clar que una cosa és la capacitat predictiva d'un instrument, que això és una cosa que s'estudia estadísticament amb les dades que hem donat de l'instrument, i una altra cosa és dir aquesta capacitat predictiva la trasllado a un cas concret. Això és absolutament impossible. A més, tampoc és l'objectiu predir la reincidència en l'ús de l'instrument SABRI. La idea de l'instrument és donar elements per la intervenció, per tant, per la gestió de la reincidència, no per predir-la en cap cas. És a dir, això ho fa el professional, ho fa a través d'una anàlisi clínica, d'una sèrie de variables que la recerca demostra que correlacionen amb la reincidència a través de moltíssims estudis, no? Però no és res més que una guia, que una orientació pel professional perquè prengui les decisions, perquè identifiqui necessitats i perquè intervingui en aquestes necessitats. Per tant, diguem-ne que no és en cap cas ni pel sistema de justícia juvenil ni per nosaltres com a investigadors un objectiu la predicció de la reincidència, perquè estem parlant, bueno, de persones, no? I de tot un context molt, molt difícil de predir per sort, no? I sí, jo l'última cosa que volia dir amb aquest respecte, respecte a l'estudi anterior, que no teníem cap element del 2002, quan estàvem analitzant allò, no teníem cap estructura, i llavors veies que cadascú doncs, prioritzava unes coses diferents, és que ara hi ha com una línia de treball. I sobretot quan fèiem allò de les noies, el que observàvem és que quan miraves els objectius en els que se centraven el treball de les noies, eren objectius molt dirigits a les necessitats. S'està fent una intervenció molt quirúrgica, molt determinada a cada cas. La qual cosa, Marta em fotrà la bronca, perquè no podem atribuir-li una causalitat a que s'estigui baixant en les mesures, però sí que realment tots aquests canvis estan tenint una incidència molt sèria en aquesta taxa que està disminuint, fonamentalment perquè és el que estem dient. Vull dir, a nivell d'intervenció estem veient que s'està focalitzant molt en les necessitats que tenen les persones i podem acabar determinant coses com les que deia la Viviana. És a dir, tenim nenes que tenen problemàtica perquè tenen una infància molt, molt dura, tenim nenes perquè han vingut de delicte de supervivència, tenim unes que tenen una problemàtica salut mental, però no estem generalitzant, anem anant a la part quirúrgica. I la part més important és veure que el professional de llibertat vigilada està clac, ficant el focus allà i enfocant molt sobre aquesta intervenció. Ara el problema que ens estem trobant és el drama de la continuïtat. És a dir, el que hem d'assegurar és que quan la intervenció acabi per part nostra, hagi algú a la xarxa que la continuï. I això ha de formar part de la feina que han de fer els professionals. Això que diem des del començament, és a dir, que tenim 6 mesos de llibertat vigilada, qui nassos després de nosaltres pot fer aquest rol? Perquè els factors de protector, si heu vist, el factor de protector, el tenir un adult prosocial potent,
marca molt el sentit. Clar, estem a l'inici del cicle de la delinqüència. Si aconseguim aturar-lo aquí, genial. I aquest, jo crec que és el repte. Hi ha un canvi molt significatiu. No ens interessa tant la predicció, el que estem dient. Vull dir, no ens obsessiona arribar al 0.68 o a pujar-lo al 0.70, que sí, no? Si podem millorar aquestes coses i tal, però que en realitat aquell el que vols és anar a ser quirúrgics, anar a treballar sobre les necessitats que té cada individu. Hi ha més preguntes? A mi m'agradaria, mentre suspenseu la pregunta que fareu, perquè no pot ser que acabem tan ràpid, a mi m'agradaria fer una reflexió entorn al tema de la mediació, no? Perquè veiem que va augmentant la reincidència, i en aquest sentit jo crec que també ens ha donat moltes pistes el fet de mirar l'índex de severitat que tenen aquests joves de mediació. I insistir molt en les propostes en el sentit que les fèiem, de dir, a veure, és important que el sistema de justícia juvenil continuï tenint molt present la mínima intervenció. Tots els estudis diuen que com menys joves passin per un judici i entren al sistema penal juvenil, molt millor. Per tant, reforçar el rol de la mediació, encara que aquesta reincidència en certa manera hagi pujat. Tenint en compte, però, no, que hi ha determinats joves que ja comencen a tenir un cert nombre d'antecedents amb els quals hem de posar més a l'ull. I no perquè no puguem fer alternatives restauratives, sinó perquè potser les hem de fer diferent o hem de potenciar més altres suports per part de la comunitat o de qui sigui en aquests joves, no, perquè això no vagin creixent. I una cosa que he oblidat també dir abans és que també para molta atenció en el cas dels antecedents a quan hi ha escalada delictiva, que és aquest estudi que també volem fer en algun moment, que no té d'anar a veure de si un jove torna moltes vegades al sistema, perquè sabem que si amb delictes de baixa intensitat és possible tornar diverses vegades pel mateix moment adolescent, per moltes condicions pròpies del jove, però el que ha de començar a preocupar els professionals és quan la gravetat del delicte, encara que sigui poc, va augmentant, o es va complicant. Simplement dir això, perquè si no sembla que la mediació quedi com una mesura que dius, no? Bueno, el sistema corre riscos de passar per mediació de determinats joves, però pensem que és un bon intent, en aquest sentit. I la severitat, ja ho he comentat, que és baixa, vull dir que és un bon indicador en aquest sentit. Hola. Hola. Bueno, ja portem una estona veient tota la presentació que heu fet i és força interessant. Jo treballo fa molts anys a l'àmbit de justícia juvenil a centres. Hi ha una consulta que us vull fer. Quan creveu les dades amb el sistema penitenciari català o espanyol? Vull dir, un intern marxa a Andalusia, tenim les dades creuades, és només a Catalunya. És només a Catalunya, no? Vale. Això per una banda. Era per saber-ho, perquè pot fluctuar. I després un fet, dels que portem molts anys aquí treballant en aquest medi, parlem de la reincidència i parlem de projectes i tal, els que treballem dia a dia, hi ha una cosa que no heu dit, que són recursos. Recursos. Quan nosaltres estem treballant amb un jove, aquest jove està interna en un centre de justícia juvenil, i no tenim els recursos habitacionals, de familiars o de persones, aviam, anem massa serios. Aquesta és una realitat que no podem obviar. Jo com a treballador del medi estic content perquè realment aquestes dades a mi i als meus companys segurament ens motiven per continuar treballant així, però no tanquem els ulls a la realitat de recursos. ¿Vale? I per això crec que aquestes dades també ens han de portar cap allò de dir, molt bé senyors, estem fent bé la feina, estem ampliant inclús els recursos per aplicació d'altres mesures, familiars i tal. Ara, moltes vegades tenim molts problemes amb recursos simplement habitacionals. Clar, jo vull fer també aquesta reflexió. Agraeixo aquest informe i aquest estudi que heu fet perquè és un element, entre cometes, motivador per nosaltres, però també vull que arribem a la reflexió de dir, imagineu si tinguéssim una miqueta més de recursos el que podíem arribar a fer, entre cometes, perquè si amb el que tenim fem això, fan perdó de l'auditori, seria l'hòstia amb una miqueta més de recursos. Simplement això. Gràcies. Bé, no sé si algú vol comentar alguna cosa. Totalment d'acord, Santi, vull dir que sí, és veritat, com més recursos millors.
No, ja. Però, sí, segurament, segons quins països que ens miressin, dirien, jolien, el que faríem nosaltres amb aquests recursos que tenen aquests. També, això és sempre relatiu, però sí que és veritat. En qualsevol cas, dir que ja ho hem comentat també, que és impossible aplegar en un estudi, bueno, no sé que ens estiguem tota la vida, la multitud de factors que incideixen en una taxa de reincidència. Per tant, no estem fent en cap moment una valoració directa d'intervenció-reincidència, sinó hi ha molts factors en el context, entre d'altres, els recursos que, de la comunitat que tenen aquests nois al sortir, etc etc. Bé, només res, per arrodonir aquesta qüestió i una mica agafant el que ha dit en Santi, el que deia en Manel, i aquest post, aquest després, que és clau, que és fonamental, no? I bueno, penso que s'ha d'anar treballant amb això i recordar una mica que aquí en el departament tenim una cosa que jo sempre dic que és una preciositat perquè té un preu important dins i un valor important dins del departament, que és la taula de participació social, en la qual hi hem estat molt poc des de Justícia Juvenil, perquè és una mica d'això que el peix gros es menja el petit, i ens hem trobat amb moltes iniciatives molt globals, molt d'atenció a serveis penitenciaris, etc, i que han anat una mica com agafant el protagonisme. Per mi, i ho dic com a pilar també, penso que hi ha un repte importantíssim a tirar endavant aquestes taules de participació social, perquè si no tenim aquests recursos que diuen Santi d'una manera abundant i per fer això que dius l'hòstia, doncs sí que tenim la possibilitat de complicitar a partir de convenis que s'han fet, a partir de pel·lícules que hem anat muntant amb diferents experiències, etc, d'anar complicitant aquesta actuació postmesura. I això, evidentment, a medi obert, que tenen el culpalat, permeteu-me l'expressió, amb un treball, diguem-ne, molt comunitari, poden estirar molt de les entitats i de les experiències de les entitats per acabar de complementar aquest circuit, que és una mica el que sembla que apunta i que el que heu estudiat doncs, ens permet doncs, de dir, ostres, fem aquest pas més. I ho tenim a casa. El que passa és que ho hem de fomentar i ho hem d'articular dins del que són les feines de la pròpia justícia juvenil, entenc. I la prevenció. Aquest és un dels estudis que més il·lusions fa que oferir-lo o que algú ens el proposi i finançar-lo. És aquest seguiment postmesura, sobretot en internament, el seguiment postmesura. És a dir, quan el nano surt de centre i va en llibertat vigilada o el tenim en llibertat vigilada i acabem aquesta situació, una mica el que estem fent amb transició de la presó a la comunitat, perquè aquest primer any, com que veiem que és clau, intervenir no pot ser amb nivell de recursos molt car, perquè és utilitzar els recursos de la comunitat, fer-los més rendibles, i l'impacte pensem que ha de ser brutal. Brutal en el sentit de que si aconseguim això, implicació d'adults prosocials amb els xavals, amb aquest primer any, si passem aquest primer any, ja tenim molt de guanyat. I per tant, un estudi d'aquestes característiques que tinc, anessi a innovar sobre aquest tema, bueno, pensem que pot tenir molt, molt impacte i ara jo penso que és un moment perquè s'està madur. I de fet no estem descobrint res, estem fent moltes experiències en aquest sentit d'intentar treballar això i pensant que vam, no estem descobrint la sopa boba. L'únic és refrendar això, que ara és un bon moment per atacar per aquí, crec. Pensem que sí, que pot. Aquí. Bueno, gràcies per la presentació tan interessant. Jo us voldria preguntar si amb les dades que teniu, si us plantegeu valorar quina és l'efectivitat comparativa de les diferents mesures. És a dir, encara que clar, que hi hagi major reincidència internament, doncs com possiblement els joves no són iguals, ni són iguals a mediació, a més el sistema ja funciona d'una manera, no? Que com més risc vas a una mesura més intensa, és com funciona la justícia, crec, no? La justícia juvenil. I llavors una mica la pregunta és com fan altres països, Anglaterra ho solen fer, no? Dir, bueno, pues mira, el risc, és a dir, la taxa de reincidència esperada dels joves que van per mediació és un 20, suposem, m'ho invento, i la reincidència real és un 15, i no sé, i a la millor potser internament la taxa de reincidència esperada és un 50, i a la millor la reincidència real és un 30, amb la qual potser és més efectiu l'internament que la mediació. És a dir,
Això no, ho plantejo com a possibilitat. I la pregunta és si el CECFE o l'equip del CECFE es planteja fer aquest tipus d'anàlisi en el futur o amb les dades que ja té o no. Aquesta seria la pregunta. No sé si t'entenc molt bé. La idea seria, jo t'explico, la idea seria, tu pots, amb el, per exemple, amb el risc canvi, no? Amb el, ai, el Sabri, perdona, tens la, la reincidència esperada possible d'unes persones, és a dir, en funció, amb aquestes dades, dius, tinc una, espero una reincidència del, no sé, de, del 30% d'aquest col·lectiu, i la reincidència real que obtinc dels joves que tenen internament, doncs és equits, amb la qual un diria, ah, bueno, doncs en realitat l'internament ha funcionat positivament si és menys, o, en fi, o es pot valorar la efectivitat comparativa, bueno, és un criteri possible, i això on alguns països ho fan, no sé si és el millor, és a dir, el millor no és aquesta la recerca, però l'altre és molt difícil, perquè l'altre és comparar amb subjectes iguals i quina és l'efectivitat, però els subjectes iguals no estan, diríem, no? Perquè mai seran, o serà molt difícil trobar subjectes iguals en aquesta mostra que van allí, bueno, potser en té llibertat vigilada internament si es podria, no és una alta efectivitat, però és l'única manera, diria, de poder afirmar que una cosa funciona millor que l'altra, perquè que les taxes de reincidència siguin diferents no implica en absolut que, com tothom sap, no, no implica en absolut que, la, que sigui millor una cosa que l'altra, que sigui millor la llibertat vigilada que l'internament, és a dir, potser ho és, però no crec que se pugui saber amb aquestes dades. Aquesta és una mica la, la pregunta, si us plantegeu en el futur fer aquest tipus de recerca anant una mica un pas més enllà de lo que esteu fent. Merci. Sí. No. Sí, no, no. A veure, som una unitat petita. De fet... Molt petita. De fet, aquí hi ha més gent de la que estan treballant al CECFE. Vull dir que, i tenim els quatre àmbits, vull dir, sobretot adults s'emporta les moltes demandes. Però el que sí que cada vegada tenim més clar són mapes de recerca i una mica les línies per on van. I llavors el que hem descobert que ens funciona molt és complir la funció més de frontisa. És a dir, si nosaltres detectem que la direcció general té interès en algun tipus de programa o en algun tipus de situació i vol aprofundir en aquesta situació i ells tenen l'interès, i això pot tenir impacte perquè com que tenen l'interès voldran canviar-ho, si no som nosaltres, us tenim a vosaltres a les universitats, tenim els professionals que afortunadament cada vegada hi ha més gent que vol treballar, llavors l'únic que hem de fer nosaltres com a frontisa és orientar cap a aquest. Per això us estem dient una mica les coses que hi van. Llavors, tot això que ens esteu dient, nosaltres funcionem com a esponja. Ho xuclem i després el que després es tracta és de canalitzar-ho. Perquè segurament no és tant que ho fem nosaltres, o sigui, nosaltres ho facilitem o ho potenciem que ho facin. Però cada vegada tenim tendència a anar menys per lliures. Vull dir, anem al costat de les direccions generals i, per tant, sí que el que estem fent és apretar més en un tema o un altre en funció del que ens apreten també les direccions generals. Aquí tinc una representant que ens apreta molt últimament i que ens està fent fer moltes coses i nosaltres encantats. Però per què? Perquè veiem que això ve d'una implementació que han fet, d'una tasca que estan fent molt interessant i que a més a més intenten canviar coses i que això t'impacta. I per tant, en aquest sentit, ens han apretat molt a nosaltres, però en un altre moment podem ser nosaltres frontisers i facilitar-vos a vosaltres o facilitar qualsevol professional. Estem molt oberts. I si la direcció general continua, les direccions generals continuen tan obertes en aquesta línia, doncs jo crec que trobarem moltes vies de línies que puguin ser interessants en aquest sentit. Amb joves, crec que hi ha un abans i un després a la implementació del sistema de gestió del risc. Hi ha un abans i un després. S'estan recollint dades molt més fines, s'està encertant molt més, fins i tot en mediació i assessorament, ara amb violència filoparental, estan fent una experiència que l'estem intentant avaluar i cada vegada veus que tenir informació és fonamental. I el que passa és que amb això us necessitem a vosaltres, a les universitats, que sou els que teniu aquesta capacitat de poder pensar, de tenir altres visions, altres idees de com es funciona a tot arreu, que potser els professionals van molt a pinyó fixa en moltes actuacions i s'ha de combinar. Si nosaltres podem actuar de frontisa, hi haurà coses d'aquestes que les podrem fer nosaltres o simplement el que podrem fer és
hola, aquí Pepe, hola, aquí José, connecteu, feu el que sigui i tireu milles. Si nosaltres ho podem financiar, perfecte, perquè tenim molta pasta, oi, Marta? I si no, doncs amb il·lusió, amb il·lusió. Sí, amb això ja n'hi ha prou. Sí, jo us volia dir respecte a això, Manel, que acabes de dir del Sabri, dels indicadors del Sabri, que m'ha sorprès que només havíeu agafat els de llibertat vigilada i els d'internament, però assessorament també es fa el Sabri amb tots els delictes violents i em sembla que és un lloc especialment indicat per poder veure, no, quins factors hi ha perquè indiquen quin perfil de nois tenim. Ho dic per a futures investigacions, la reincidència de l'assessorament tècnic és molt diferent de la reincidència de les altres intervencions, perquè l'assessorament és un assessorament, o sigui, no es fa res més. Lo estrany seria que l'assessorament tingués un risc de reincidència molt baix, ja hauríem de plegar tots, no? Llavors, això una, no? que crec que estaria bé incloure el Sabri de l'assessorament també i ens donaria una imatge dels perfils que tenim a l'entrada. I després insistir amb lo que heu dit de la mediació. L'any 2010 crec que és normal que hi hagi hagut un increment de la reincidència en mediació comparativament amb l'any 2002, perquè es va fer un esforç d'oferir la mediació no només amb aquells joves primaris de delictes petits, sinó que vam apostar també com a justícia juvenil, no? Dintre de justícia juvenil, per anar implementant una justícia restaurativa adequada no només als delictes petits i als joves normalitzats. També dir, i per tant vam assumir més risc, no? No només es pot valorar l'efectivitat de la mediació en base a la reincidència. Totes les mediacions, o la majoria, comporten una reparació a la víctima. Vull dir que la justícia restaurativa té molts altres valors, no? Més enllà, que crec que és important, eh? O sigui, que crec que hem d'implementar mesures per intentar reduir la reincidència dels que passen per mediació, però crec que va més enllà, ho dic per no, perquè no quedi la idea de ui, la mediació no val per res. No? I després una pregunta a Marta, que has dit si a algú li interessa als joves de 14 i 15 anys, són una variable intervinguda. A mi m'interessa saber per què ets intervinguda. Bueno, no, és molt fàcil, eh? Vull dir, de seguida. A veure, us donàvem les dades de 14 a 15 anys i 16 i 17 com a edat de comissió del delicte. Llavors dèiem, són més reincidents els joves de menys edat, però aquí hi ha un factor que s'ha de tenir en compte, que és els que compleixen fan un delicte amb 16 a 17 anys a justícia juvenil i reincideixen, amb molta més probabilitat entraran al sistema d'adults. I el sistema d'adults, diguem-ne, que és molt més, entre cometes, exigent a l'hora de penar amb una entrada a presó o amb una imposició d'una mesura penal alternativa que el que és el sistema de menors. Per tant, hi ha aquesta qüestió aquí, que el tema de l'edat, clar, són franges d'edat que intuïtivament ja penses, home, tampoc és una gran diferència de 15 a 17 anys, no? Dic evolutivament, poden haver diferències individuals, però evolutivament és bastant el mateix període de creixement. No? Bueno, però sí, es dona aquesta diferència, però bueno, està una mica intervinguda per aquest fet. Però sí que és veritat que un factor de risc és l'inici precoç, o sigui que si un entra ja a 14 anys a justícia juvenil, jo crec que sí que s'ha d'estar amb llums vermelles. No? Sí, sí, això sí. Respecte a la primera matització que feies, l'any 2010 hi ha la representativitat de casos que s'haguessin fet el Sabri des d'assessorament era tan petit que pràcticament, clar, això després sí que s'ha normalitzat, però ja ho han comentat les companyes, eh? Vull dir, s'ha d'anar molt al tanto perquè era molt a les beceroles. Per tant, segurament ara quan ho fem hi hagi més diguem, ja rodatge, sí que trobarem més casos d'ATM, i hi haurà més mostra, però en aquell moment no és que no els tinguéssim en compte, sinó que no hi havia. Bueno, heu comentat en el tema de la mediació que els estrangers havien reincidit més que l'altre grup i jo em plantejava si us heu plantejat per què passa això o si li trobeu alguna explicació.
Si m'ha entès? Sí, que si us heu plantejat per què els estrangers han donat una taxa de reincidència més alta a la mediació que a l'altre grup. Sí, de fet, en alguna diapositiva hem fet esment. Tenim hipòtesis, no tenim explicacions. Més enllà de que sempre diem això, de que ja hem dit que la variable estrangeria ve intervinguda per altres factors, pot haver una qüestió que tingui a veure amb l'idioma o amb els aspectes culturals o en haver de fer una mediació en certa manera diferent. Però això potser els és absolutament una hipòtesi, no en tenim d'altra. I potser els professionals de l'àmbit poden tenir alguna altra explicació. Nosaltres des de la recerca no. No, és un tema difícil, segurament l'hauríem d'estudiar més qualitativament. Hi ha una cosa, abans de que facis la pregunta, hi ha una cosa que també caldrà tenir en compte, que a la propera actualització ens passarà. O sigui, en l'estudi del 2002 seguíem molt nanos que ens trobàvem que venien sols. Era l'època dura dels MENA, que diuen els menors estrangers no acompanyats, i llavors aquí hi havia una situació en la que no hi havia cap tipus de recolzament social ni cap tipus de recolzament familiar, i eren nanos que venien directament del Magrib aquí, passaven per centres de Gaia, s'escapaven, feien delictes, entraven a justícia juvenil. Aquest és un perfil que ens va desaparèixer en aquest estudi actual, però ara ha tornat a revifar. Per tant, amb això també va molt amb una mica en les modes. I ens amb aquest tema, fijo que estrangeria ens tornarà a sortir com un element potent en la propera d'això, perquè ara torna a ser un element principal. Però és una variable intervinguda, perquè aquesta gent no té al darrere, no té recolzament familiar, no té recolzament social, no té cap tipus d'històries, no es vincula, i això ho farà, com ho convertirà encara més dramàtic. Per tant... Hola, em dic Pere Boquer, soc de Mossos d'Esquadra. Nosaltres ens estem plantejant de fa un temps també fer accions preventives quan detectem menors, i pel que estem veient amb els estudis que s'estan fent, doncs això que dèiem abans, sobretot quan es detecten amb edats primerenques, fins i tot abans que entrin en el tantó del sistema de justícia juvenil, associat a factors d'aquests de risc que nosaltres puguem comprovar, si veieu possible que la policia faci aquest tipus de rol preventiu d'alguna manera. Sé que hi ha, per exemple, la figura de l'agent tutor, que en algunes policies doncs ja sembla que estan fent coses. Nosaltres ens estem plantejant si això té més o menys sentit. Abans, per exemple, dèieu que l'eina no tenia una finalitat predictiva, l'eina del Sabri, per exemple. Nosaltres estem intentant fer algun tipus de qüestionari, algun tipus d'eina, juntament amb altra informació que nosaltres ja puguem obtenir per altres vies, que a través d'un conjunt d'ítems puguem valorar la presència de factors de risc, més que també potser els de protecció serien més factors de risc, i en funció d'això, per tant, hauríem de discriminar una mica els que tenen més risc, per tant, seria com una mica de predicció de la possible reincidència, de que aquell menor segueixi delinquint, i llavors fer algun tipus d'intervenció, que òbviament també seria en conjunt amb altres administracions, però que nosaltres puguem participar d'alguna manera. Actualment, per exemple, es fan xerrades a les escoles, s'intenten fer... ja es fan coses, però una mica un seguiment una mica més personalitzat dels menors en concrets, que nosaltres ens veiem que tenen més risc de seguir en la delinqüència. Si ho veieu bé, si ja teniu coneixement d'alguna experiència en altres països... A veure, jo... Gràcies. No diré si ho veig bé, vull dir, la meva opinió tampoc crec que sigui molt, però pensant en... A veure, jo el que crec és que la prevenció és un tema comunitari, no és un tema de la policia, és un tema de tota la comunitat, de tots els serveis. El que funciona bé en altres països no és, que jo conegui, no és que la policia actuant com a...
detectora de riscos i intervenint, sinó el que en alguns llocs es diuen mapes o altres sistemes de coordinació comunitària en el qual hi ha reunions per territoris de diferents serveis, entre ells la policia, però també les escoles, però també els centres cívics, els centres de joves, i fan una prevenció en aquesta comunitat. Entre tots intenten detectar quins són els casos, no d'una manera... Jo tampoc crec que la detecció hagi de ser en un primer moment, diguem-ne, en funció del risc a través d'un instrument. Vull dir, segurament hi ha altres maneres de detectar riscos de caràcter social. Però bueno, això és una altra discussió. Però la qüestió és que penso que el millor model és aquell que en el nostre país això es veu molt poc, en què la comunitat crea un recurs interagència, no? Interagència que avalua els riscos que hi ha a la comunitat a nivell de joves o a altres nivells, però ho fan, diguem-ne, conjuntament els diferents serveis que hi podrien intervenir. A mi aquest és el model que, diguem-ne, que del que conec que m'agrada més. Òbviament l'actuació ha de ser coordinada amb els diferents serveis i els municipis, crec que hi ha les taules territorials, em sembla que cadascú activa aquest tipus de reunions i de trobades per parlar d'aquests temes, però em refereixo, és a dir, l'instrument no és que hagi de ser únic i hagi de ser de la policia, sinó que hauria de ser un punt de partida per dir, ostres, sembla ser que aquest menor realment té més problemes, és simplement veure en quins ítems ens hem de fixar. Potser no ha de ser fins i tot puntuat, potser pot ser més com el SABRI, en el sentit que després es fa una valoració després més qualitativa, però jo em refereixo a accions que pugui fer la policia, pensem, per exemple, una policia uniformada que es presenti a casa d'un menor, que truqui a la porta, que vulgui parlar amb la família, o que doncs, sàpiga que aquell menor, doncs, quan no va a l'escola, sol estar en una plaça, que a vegades està allà amb consumint, que està allà amb persones que consumeixen substàncies, si té sentit, doncs, fer un tipus de seguiment com més personalitzat, coordinat, òbviament, amb la resta de... O sigui, a l'escola es fa seguiment, serveis socials a vegades fan seguiment de la família. Nosaltres, o sigui, a nivell de recursos, la policia sempre estem al carrer. Llavors, tenim possibilitats de fer coses que potser altres serveis ho tenen més complicat. El mateix estar al carrer fent diferents tipus de serveis, també es pot fer un seguiment més personalitzat, però sí que s'hauria de tenir com un llistat dels menors que se'ls hi ha de fer un cert seguiment. Però el que no tenim clar és quin tipus de mesures podien ser eficaces, no sé, o fins i tot igual són contraproduents el fet de que un policia uniformat, o potser hauria d'anar a un policia de paisà, no sé si una intervenció a la via pública seria correcta, o seria millor fer una citació del menor, de la seva família o d'algú de l'entorn a dependències policials, o presentar-se al seu domicili, buscant una mica un referent també. Això sí que he llegit coses que s'han fet als Estats Units, de que allà potser són més paternalistes a vegades i els policies, doncs, alguns juguen aquest rol d'intenten ser un tutor per alguns dels menors que estan en risc, tenir-lo com a referència. No sé com... Bueno, jo és que això ens podria portar molt de temps de discussió, però una mica sintetitzant el meu punt de vista, i convido qualsevol que tingui un altre o que el comparteixi. Jo crec que, torno a dir, que la resposta a joves amb risc o amb joves, la resposta preventiva al risc hauria de ser comunitària. No penso jo personalment, pensant en un adolescent o en un jove, que la figura, diguem-ne, per la connotació social que té el tema de la seguretat, més adequada per donar al jove una imatge de que la comunitat es preocupa per ell i que la comunitat el vol ajudar, la millor figura sigui un policia. Jo personalment no ho crec, però és una opinió personal. Seria d'altres. El que sí que crec és amb aquesta coordinació de serveis comunitaris, i en el que sí que crec és que vosaltres teniu un paper, com dius, molt important en el que és la detecció de situacions que poden ser irregulars. De quina manera després s'ha d'intervenir? Pues hauria de parlar amb totes les, no?
De fet, és que hi ha, fora hi ha moltes experiències en aquest sentit, no? Que es troben, doncs, hi ha unes reunions mensuals en tal ajuntament de diferents d'això i revisar una mica quina és la situació de la comunitat, quines persones necessiten suport, no? I penso que les persones, en el cas de joves, que haurien de donar aquest suport, jo no triaria la policia en primer lloc. Jo comentava a aquest nivell, que això ja us ho vam presentar a la Direcció General, quin ha estat, potser per reduir-ho molt, els factors que més clarament t'han de posar en alerta amb un xaval que està a punt, que la pot liar a part, no? Si el nano està consumint, ja no estem parlant de filtreig, estem consumint, i és un nano que va en grup de companys dissocials, que vol dir que tots ells tenen antecedents a justícia juvenil, aquesta combinació de consum i companys dissocials és d'altíssim risc. Si a la motxilla aquest xaval porta antecedents, actuacions anteriors, és, vamos, una bomba. Llavors, com intervenir? Aquesta és la situació en la que jo recordo una experiència a Badalona en què Guàrdia Urbana i Educador de Carrer treballaven conjuntament per treballar sobretot en col·lectius vinguts d'altres països, de com intervenir en una situació primer auxili, no? És aquella situació en la que, si la situació era més social, entrava l'educador, si la situació era més d'autoritat, entrava es feia una mica aquesta selecció. Doncs hem de poder trobar maneres d'articular aquestes actuacions en les que cadascú hagi de fer el seu paper i s'hagi de ser més còmode, però aquesta actuació, que jo la considerava d'èxit, es feia a Badalona i al cap de 4 anys va guanyar l'Albiol, o sigui que se'n va anar a fer espàrrecs tot, en la qual cosa has d'articular una mica aquestes, i això em porta, parèntesis, el faig una miqueta més ample, ja ho sé, ja. Ara si estigués la Marta em pegaria per sota, vol dir calla d'una vegada, com que està lluny. Una de les coses que hem detectat molt és que professionalment hem de poder explicar els resultats, perquè quan es va fer la setmana passada la roda de premsa, si miraves una televisió o miraves una altra, la manera en què enfocaven tot era molt diferent. Llavors, la gent han detectat que no s'acaba de creure que això de la justícia juvenil funciona. El que us deia al començament de la imatge aquesta, llavors, no únicament hem de treballar bé, que nosaltres apostem que s'està treballant bé, sinó que hem de demostrar-ho. I demostrar-ho passa per fer pedagogia, per agafar el nostre cunyat de torn, aquell que ens està dient, mira el que ha passat al carrer i què tal i què qual, i llavors insistir en allò que és bona pràctica. Llavors, tot això que tu planteges ara, o altres coses que tingueu, creiem que també les han de poder saber explicar, perquè formen part de dir, això té èxit, perquè la gent no s'ho creu, la gent no s'ho creu, i per tant es tracta de que busquem quina és la millor manera, quina és la millor estratègia, quina és la situació. Sabem que tenim aquest cas, i que aquest cas que us he explicat, el cas del xaval que presenti aquest consum, que estigui en grups d'històries i que a sobre la motxilla porti aquesta moguda, tenim molts números de que la lligui de manera grossa, i que això, si a sobre fa un delicte que crea alarma social, que tingui un impacte sonor bastant important. Si nosaltres som madurs, això ho assumirem. Llavors, quan més impliquem a la comunitat, pensem que millor, perquè si ells són corresponsables d'aquest acompanyament, és més fàcil que siguin els que ens parin als nostres cunyaus. Si això només ho assumim des d'institucions, ho assumim només des d'institucions que tenim que és la seguretat ciutadana, segurament la societat entendrà el que donava de visió al CUNY, que, hombre, pues menos mal que ha bajat la residència en centres, perquè fíjate tu què fan. Llavors, la imatge que es dona és complicada. L'hauríem de cuidar, tanco parèntesis, l'hauríem de cuidar molt, aquesta imatge. Tenim encara uns minuts per... Sí? Doncs mira, aquí, Úrsula. Hola. Bueno, jo volia fer una pregunta que no sé si ho heu comentat una mica per sobre, i és que, bueno, a l'hora de valorar la reincidència, en quina mesura teniu en compte la família? És a dir, jo considero que en un menor la família
pot ser un referent molt important, excloent aquells que tenen una família desestructurada. Llavors, a vegades poden donar-los algunes pautes d'actuació vers el menor, ja sigui un cop ha sortit del centre o se li ha aplicat qualsevol mesura, o encara que no se li ha aplicat una mesura, però sí que hi ha comès un delicte. Llavors, no sé si de cara a valorar la reincidència futura teniu en compte això, si la família compleix aquestes pautes o quina és la seva forma d'actuar vers el menor. Això té que ser absolutament qualitatiu, eh? El tema és que nosaltres podem tenir en compte tot allò que vosaltres, professionals, tingueu en compte. Si no hi ha dades, no tenim res a fer. Llavors, ara comencem a tenir algunes dades sistematitzades, però una mica el que es va trobar Viviana en aquesta situació ho podem generalitzar a nivell del que seria els resultats. És qualitatiu. És a dir, els professionals de llibertat vigilada prioritzen aquelles necessitats i tenen que veure en compte... Però estem parlant de 15 a 20 casos. És generalitzable el conjunt? No hi ha dades. I ens sapiguem això, vull dir que segurament és molt important, no, segurament no, és importantíssim, però a nivell de lo que és la informació, tret de lo que diu el Sabri, a nivell sistemàtic no hi ha una recollida d'informació. S'ha de fer una recerca molt qualitativa. I tenim grup de contrast, tenir aquesta història, fins a quin punt... Sí, frontisa. Podem actuar de frontisa, nosaltres també, amb aquest tema. Hi havia algú més que volia? Alguna... Volies dir algú? No. Ah, vale. Pues, hi ha alguna altra pregunta? Comentari? Idea? Proposta? Doncs bé, agrair-vos a tots molt la vostra presència, la vostra atenció, la vostra participació i esperem que us veiem aviat per aquí. Adéu.